Què tal? Em dic Carles Garcia. Joder, macho. Compreu-vos una moto elèctrica, conyo. El volia, bàsicament, per poder moure el meu videobook. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure, la puta Harley. Hijo de puta! Curts, escenes... Un puto carro de la compra, en sèrio? Durant tot el confinament he anat penjant a YouTube alguns vídeos d'escenes, curtmetratges, coses que he intentat... Si no haguessis sortit de casa a aquesta hora, o més tard de la feina, ara jo podria haver acabat la frase, fill de puta. La qüestió és que després de 4 anys treballant a la tele he tingut diversos me cago en tu puta vida. Un Volkswagen del 1994 havies de portar, desgraciat. ¿En serio, Jorge? Cómprate un plató, em diran alguns. Un gos, ara sona un gos, o sigui, los 101 dálmatas. Han robado a Pongo. Són preguntes tipus... No, prometo que avui no insultaré, Gilipolles. Aquesta ve des de plaça Espanya, fent aquest soroll. Salta't el semàfor, salta't el semàfor en vermell! Que filla de puta, ojalà hagués passat un tràiler, home. No graveu mai al balcó, no. El micro m'apreta molt fort i m'obre la camisa. És com el Marc Ribas amb una camisa petitona. Exacte, això no vol dir que tots els teus personatges, hòstia puta, tio, hòstia puta, nene, el puto autobús, aneu a fer la ruta de la Vall d'Hebron, hòstia, deixeu de tocar els pebrots aquí, home. Vale, ara m'he rascado demasiado por rascarme en broma i me pica más. I una cosa que no fem és... Sonen les campanes. Em molestaven els cotxes a Barcelona i aquí m'han de molestar les campanes. És que és això el que me toca els collons. Per què no ho feu vosaltres, això? Ahir, al mar, a l'aigua del mar, agafeu les netegeu, no. Les tireu allà de qualsevol manera. M'és igual. Quin accent, Quin accent. Tinc que netejar. Cago en Déu. Tomàquet pel que va bé és per quan t'has clavat una rosa, una espina de rosa, doncs refresca. Bueno, perquè és de la nevera, perquè això no havia nascut aquí. El Carles es pentina, per la meva sembla el fill tonto de José Mari Vaquero, Empieza la carrera, los autos locos, aquí viene Pierre Lodoyuna adelantándolos a todos, seguro que se pone primero con muchísima ventaja y va a hacerles una trampa para que lo vuelvan a adelantar, es que este hombre es tonto del pesfones. És un infern gravar amb aquest soroll, ara això ho deixaré només perquè escolteu a veure com s'escolta. Us faig una mica de bonus track i és que... És que no paren, Una frase, em queda una frase i no puc.